Bé, la situació va millorar molt després de les puntes que vàrem tenir, que hem de recordar que vàrem estar a prop de confinar un municipi o de fer un tancament perimetral. Ara ha baixat moltíssim aquestes puntes, el que passa que han tingut la desgràcia de la residència del Port de Pollença, la residència sèniors, que en aquests moments, avui sortirà un darrer comunicat, estan parlant de més de 70 persones infectades. Més de 70 positives és més de la meitat de tota la gent que hi ha a la residència, incloent personal i també residents. Per tant, és una situació crítica, ha estat intervenguda per el govern, però no deixen de ser casos que estan dins del municipi. Això mos distorsiona la corba, però lo important no és això, és que aquesta gent millori, tingui cada dia que no tingui un agravi de lo que és l'afectació del Covid. Arrel de Pollença està en un nivell mitjans, mos agradaria que estàs a zero, però la gent veu que està complint, el que passa que ara tenim un cas més elevat de Covid en tota la comunitat i jo crec que un dels índexs més grossos de tot Espanya. Per tant, mos esperen uns dies complicats a la idea de que s'han de fer complir les mesures que marca l'autoritat competent, en aquest cas el govern, i totes les que van marxant també l'Estat. I valorarà la idea de fer un cribat? Crec que hauria de ser el millor necessari, però això s'ha de fer a tots els pobles. Vull dir que no té sentit que se faci aquí a Pollença quan aquí també tenim tot l'àmbit obert i ve molta gent que és de fora de Pollença. I si ve molta gent que és de fora de poble, clar, ens trobam que no podem controlar. Per tant, fer un cribatge massiu a dia d'avui sense tenir la seguretat de que nosaltres pobles també se fa i que els focos poden ser d'entrada per a altra gent que ve a fer feina aquí o que ve de visita o ve, en fi, en un altre terme, tampoc no mos soluciona tot. Això mos serveix per detectar grups, però no mos serveix per controlar que hi hagi més increment. Per tant, això és una valoració que també ha de fer el govern, que és el que insta en els municipis que se faci aquest cribatge massiu en coordinació amb la Conselleria de Salut. I ben relacionat que s'han suspès alguns dels actes, com decidiu quins actes se suspenen i quins no? Bé, de moment mos adaptam a la normativa. Lògicament, un Nadal mos marca ja una aturada o vespres de l'activitat, de les 10 a les 6 del matí. Això implica que tots aquests actes que hi hauria previst normals per Nadal s'han de suspendre, les reunions familiars, les reunions d'amics, tot això, de grups, tot això. La gent ha de tenir consciència de que no se pot fer i després nosaltres podem continuar el que ens marca la normativa, que són les activitats, en aquest cas, de culturals, que hi pot haver, els aforaments controlats, i després també, bàsicament no, el que no volem és que cap nen de Pollença se quedi sense juguetes, que els Reis han de venir, i els Reis tenen previst venir a Pollença, i ja mos ho han dit que vendran, i podran accedir a totes les cases, a la seva màgia, perquè tots els nens de Pollença i de Port de Pollença puguin tenir les seves joguines. A partir d'aquí, poca cosa més podrem fer per les fetges de Nadal. I ja hi ha detalls de com serà aquesta cavalgata de Reis? Com dèiem, serà una cavalgata que la gent no els haurà, els hauran d'esperar des de casa seva, els hauran de veure des de casa seva, els hauran de veure a la televisió, els hauran de goitar en un portal quan passin els Reis. No podrem dir l'horari que ens vendran, perquè encara no ho sabem, i tampoc podem dir nonins que esperin de fora. Ja faran renou suficient perquè ho facin a saber quan passin i un nens se'n donin compte de que els Reis arriben i després puguin trobar els reials que puguin haver demanat. En relació amb el comerç local, com està funcionant la campanya de Nadal? Bé, estem intentant donar-li el màxim suport, no d'ara, des de sempre, i crec que ara és importantíssim que totes les compres se facin en el comerç local. Tenim dues excuses molt importants. Primer, que poden trobar de tot en el comerç local. I segon, que mos evita haver de sortir de Pollença. I haver de sortir implica menor risc, en aquest cas, de la ciutadania a lo que puguin ser contagis. Per tant, hem d'aprofitar el que ens ofereix el comerç local, els horaris que té, l'atenció personalitzada i, sobretot, que aquesta atenció personalitzada ens permet una major qualitat de les compres que podem fer.
Posant el tema de Formentor, què opines sobre la denúncia que fa del GOP? Bueno, en fi, la denúncia la poden fer el GOP, jo no entraré a valorar l'oportunitat de fer aquesta denúncia, però sí que valoraré és, que nosaltres hem donat una llicència, lògicament, en tots els informes tècnics i jurídics. Jo rebat aquesta informació en el sentit de que Formentor és un sol urbà que, si bé no té la totalitat de la dotació de serveis, que és el que no permet poder donar ampliacions i obres noves, hem de recordar que a Formentor hi ha solars que estan buits, que no se poden construir, i no se poden fer ampliacions de tot el que està construït, de tots els solars que estan construïts, perquè no hi ha la dotació de serveis adient, ni s'ha cedit, en aquest cas, tots els espais lliures públics que toca. Això no implica que no se puguin donar obres de reforma. Per tant, el que ha fet l'Ajuntament és donar una obra de reforma de l'edifici principal de Formentor, del cos de l'hotel, sense entrar la resta d'edificacions annexes que hi pugui haver. Han donat aquesta licència de reforma, lògicament, emparada en la legalitat. A més d'això, dins les negociacions que han tingut el mobiliari Formentor, hi ha hagut també la cessió gratuïta, en aquest cas, de tots els vials, de tot l'àmbit de l'urbanització, no només de l'hotel, i de les zones verdes que són propietat, en aquest cas, d'immobiliari Formentor, per evitar que un futur hi hagi d'haver aquest tipus d'indemnització. Per tant, és una condició sine qua non per donar la llicència del projecte d'execució, perquè puguin començar l'obra, que l'Ajuntament tingui ja en nom seu registrades aquestes aquestes zones verdes i aquests vials. De Formentor, lògicament, la recepció implicaria que tot el que puguin ser les zones verdes que no estaran en la sessió anticipada i totes les zones d'equipaments, com inclou també l'aparcament, també passin a ser titularitat municipal. I això, lògicament, seran fonts d'ingressos importants per l'Ajuntament, perquè és un espai que genera una activitat econòmica important, i després també zones verdes que seran d'ús públic, que seran per millor disfrute de tota la ciutadania, de tots els visitants de Formentor. I hi hauria possibilitat que s'acollís en una primera? Aquesta possibilitat hi seria en un moment que s'haguessin fet ja totes aquestes sessions i que creiem que això era una part important i el que ens agradaria que abans de... Però el que passa que això ve subjecte a una evolució d'impacte ambiental, perquè hi ha un creixement. El decret permet un 15% de creixement, que nosaltres creiem que és bo, en zones que no són d'habitacions, per entendre-ho, sinó que són zones annexes que millorarien aquesta qualitat de l'oferta turística, però amb unes condicions molt específiques. Per tant, creiem que sí que és possible en un futur, però primer anem per passes, primer anem a la reforma de l'hotel i després plantejarem aquell 15% d'increment en base a tot el que ens marca la normativa urbanística de Formentor, sobretot des de l'àmbit de l'evolució ambiental. I per acabar, en relació a les novetats que s'inclouran a partir del 10 de gener en relació a busos, en si, des de la plataforma d'usuaris han dit que passa un pot de pena per el fet de que podien ser aquest salero i que es poden juntar massa busos i que potser queden poc petit a l'estació. Sí. O potser ampliar o no. Això és un debat que nosaltres vàrem encetar l'any passat, com se va fer l'adjudicació, ja ho vàrem dir, que passava molta de pena. De fet, deien que s'havia de replantejar en un moment que es tenia un solar de Can Bac i de Can Coní, que pogués acollir l'estació de busos, opac, i totes les edificacions que fossin falta. No tenien resposta per part d'UTIP, tornarem a insistir en aquest tema, perquè creiem que aquí no ara l'hivern, perquè hi haurà menys freqüència, però de cara a l'estiu, si podem estar en una normalitat, hi haurà la línia que va cap a un port de Pollença, Platja de Muro, que és nova, que arriba a Pollença, que serà a inici, la que va després cap a Lluc, i després també la que va cap a Palma i port de Pollença. Per tant, això implicarà molt de busos. I aquí on estan ara, creiem, i el que hem parlat amb els propis conductors, amb la gent, en fi, entès amb aquest aspecte, creiem que no hi haurà una possibilitat real de que tots hi hagin aquí. Per tant, haurem de plantejar nous escenaris que ha de plantejar la mateixa conselleria i que després, d'una manera o l'altra, hem d'executar nosaltres. Nosaltres creiem que l'ideal seria que
gossos, dic que se podia saber tant a la zona de Can Baix i Can Coní aquests usos que poguessin ser de pàrquing, estació d'autobusos i opac, i creiem que s'ha de concebre dins aquest àmbit i dins aquest espai. Si no, hi ha alternatives diferents, però ja serien en sol rústic i tindrien una dificultat afegida. I volia aprofitar ja també els micròfons per, sobretot, demanar prudència a la població. Ens venen uns dies molt complicats, perquè ens passa per davant a vegades el desig d'estar en família, d'estar amb amics, de dies de festa, de dies d'esbarjo, però estem en una situació crítica. Per tant, hem de ser conscients d'aquesta situació i tindrem un Nadal, com deien, serà un Nadal diferent, però serà un Nadal com han estat tots, i des d'aquí també vull desitjar les bones festes a tota la ciutadania de Pollença, però unes festes també pensant a la gent que no està bé, la gent que professionals sanitaris que estan dedicant tot el temps a la millora de la nostra salut, tot el personal essencial, de serveis essencials que tenim en el nostre municipi i en general, i sobretot amb una perspectiva en aquest cas de que ara l'any que ve, d'un any 2021 que sigui totalment diferent en el 2020 que hem patit.